estem a la venda Samsung i farem una miqueta el hands-on del mòbil. Com podeu veure, hem canviat la pantalla de bloqueig. Aquí tenim la càmera amb les noves funcions HDR, com hem presentat. Aquí teniu una petita funció que si tires totes les pantalles cap a la dreta podeu tenir com una espècie de revista on tindreu, suposo, notícies i es podrà editar amb els Twitters o Facebook, ja ho veurem més endavant. Aquí teniu la pantalla d'inici, les aplicacions, com podeu fer diverses pantalles amb diversos widgets, com sempre, és un Android 4.4. Aquesta és la nova pantalla de notificacions, on podreu veure moltíssims accessos directes amb aquest petit botó de dalt i teniu totes les notificacions, barra de brillo, aquí teniu botó de cerca. La bateria, com sabeu, és de 2800 amb les noves funcions una espècie de mode estamina creat per Samsung, la veritat. Aquí teniu el disseny, la perforació que han anunciat a l'Unpacked. Aquí teniu el lector del ritme cardíac, la nova càmera de Samsung amb el nou sensor de 16 megapíxels, el flash, botó de bloqueig. Teniu al final la gran novetat també ha sigut el lector dactilar, que és només a pantalla, en aquesta zona està assenyalant el Carles. Podeu veure que va bastant ràpid el mòbil, es mou molt. Els nous ajustaments, aquí teniu una miqueta el nou estil que vol seguir Samsung, no sabem si millor o pitjor, almenys és més visual que les altres versions. Per suposat, en perfecte català. I com podeu veure, aquí teniu el nou S5, molt prometedor, i esperem que poder-lo fer la review quan abans millor per tots vosaltres.